BOTV emetrà dissabte a la nit la gala de cloenda del Festival Internacional de Continguts Audiovisuals de Catalunya, el Zoom Festival. Serà a 11:45 de la nit i una producció de BOTV formarà part dels finalistes. En concret, serà en la categoria d'O Catalunya, el millor format de televisió en català. Territori Contemporani opta aquest guardó al costat d'altres programes de BTV, Canal 21 Ebre i Badalona Comunicació. Però un altre interès de la gala estarà en la seva pròpia emissió, ja que per primera vegada es provarà una nova eina interactiva. Vol dir que en diferents moments del programa, de la gala, el que farem és disparar missatges en pantalla que inclouran codis QR i els espectadors que vulguin doncs els podran capturar amb els seus telèfons mòbils, amb el seu dispositiu, i així accediran a través d'aquesta segona pantalla, la del seu dispositiu, a molts més continguts extras. Tot plegat es podrà fer només si es disposa d'una televisió connectada a internet. És així com es podrà accedir a continguts extras a través d'una segona pantalla.